Comencem amb el directe i volem saber què està passant ara mateix a Mataró. Així doncs, connectem les nostres càmeres que estan situades al centre de Mataró i veiem el que està passant. Avui és dia de gegants. La postal de gegants és un dels actes més importants d'aquesta tarda. Anem a veure-ho. Aquestes són imatges d'aquesta tarda, imatges en directe des del centre de Mataró, i és que aquesta tarda és la postal de gegants. Aquests que estem veient són els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona, els convidats d'aquest 2017 a la Santa. Recordem, un acte tradicional que es fa cada any a Mataró i que cada any convida uns gegants d'un municipi diferent. Enguany, doncs, els de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona. La nostra companya, la Marta Gómez, ha estat molt a prop dels membres d'aquesta colla. Anem a veure el que han parlat. Portem molts dels actes explicant-los i acostant-los a través d'MUTV, però ni el cansament impedirà que puguem explicar-los també. La postal de gegants des de la plaça de les Treses, esperant la família Robafaves, de moment ja hi ha els convidats, els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona. I per parlar-ne en tenim en Xavier Cordomí, que avui ve. Bona tarda. Bé, sóc el president de l'associació... Amb dos barrets avui. Amb dos barrets, com a president de l'associació de festes de la plaça Nova i com a responsable de tradicions de l'Institut de Cultura de Barcelona. Avui, en Roc i la Laia, aquí a Mataró. Avui, en Roc i la Laia, aquí a Mataró, molt contents de ser aquí a Mataró, però, a més, celebrant una cosa molt especial, que és que avui fa 111 anys que van arribar a Barcelona els gegants des del taller d'imatgeria d'Olot, per tant, gairebé és el seu aniversari, també. Per tant, de doble celebració. A Mataró, celebrant els 111 anys. Centenaris, com deies, uns gegants que d'estatura són més aviat esquifits, petits, baixets. Sí, perquè, clar, pensem que la majoria de gegants que hi havia fa 111 anys enrere eren gegants institucionals o de parròquia, portats per camàlics, i aquests van ser els primers gegants que van fer una associació de veïns, uns veïns d'un barri. I aleshores el portava gent normal, no eren camàlics, no era gent acostumada a portar gegants, i per tant van fer uns gegants de talla petita més aviat, que avui en dia serien gegantons, però en aquell moment eren gegants petits. Hem de dir que els acompanya el Cucut, que és, vindria a ser un nan? És un nan, és un nan. Però molt divertit. Bé, el Cucut és un nan que va venir un any després amb els gegants, és a dir, ara fa 110 anys, va venir en forma de capgròs, el que passa que es va malmetre als anys 20, i aleshores, quan ara fa 30 i alguns anys el vam voler recrear, el mestre imatger, que era en Domènec Umbert, va dir, fem-lo com aquell, però no ben bé igual, fem més de l'època actual, amb una cara més divertida i en forma de nan, i realment va ser un èxit ara. Exactament això, 31 anys fa que el va refer el Domènec Umbert en forma de nan. Xavier, no sé, segurament ja ho sabeu, però per la família Robafaves, l'acte que estem a punt de crear aquí a la plaça de les Treses és molt especial, la postal de gegants. De fet, hi conviden cada any una colla centenària o bastant antiga, com a mínim, de l'imatgeria festiva de Catalunya. Què significa per vosaltres avui poder estar aquí a Mataró? Ho sé molt perquè jo he vingut acompanyant els gegants de la ciutat de Barcelona en el seu moment i els gegants de la Casa de Caritat de Barcelona, també, una parella de gegants centenaris. I per nosaltres, una nova colla de Barcelona, en aquest cas de veïns, d'un barri petit, és una il·lusió molt, molt gran, molt gran, precisament per això, perquè a més estem un any de moltes celebracions, de molta alegria, perquè també la nostra festa, com les Santes, la festa de Sant Roc de Barcelona, ha estat declarada Festa Patrimonial d'Interès Nacional de Catalunya, una festa molt petita, uns gegants molt petits, molt humils tots plegats, però que ens fem aquest forat i que avui en dia ser aquí a la postal de les Santes és realment en el currículum d'aquests gegants un fet molt important. Coneixia la família Robafaves, eh? Home, i tant, els hem tingut, he vingut aquí moltes vegades a Mataró, evidentment. Hem estat en contacte, no només amb la colla, sinó fent moltes coses des del Departament de Festes de l'Ajuntament de Barcelona, i els hem tingut a casa. Els he tingut a sota el despatx, els gegants, la família Robafaves. Xavier, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos ara que en aquests moments ja arriben aquí en aquesta mateixa plaça els nans i la família Robafaves. Gràcies, que moltes ara gràcies. És un moment important també. Vinga, gràcies a vosaltres i gaudirem tots plegats la festa. Doncs ja ho veieu, arriben els nans, arriba la família Robafaves i també ens donen aquesta postura
Central, que bé, evidentment, va encapçalada doncs, de la foto d'en Roc i la Laia, els gegants vells de Sant Roc, de la plaça Nova de Barcelona. Moltes gràcies, Marta. Aquests són en Roc i la Laia, els gegants que ara mateix ens presentaven, els membres de la colla dels gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona, convidats enguany de la postal de gegants. Tothom sap que els gegants estan avesats a escriure mai i és per això que aquests dies es troba la postal de gegants que els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona van enviar a la família Robafaves, acceptant la seva invitació per visitar Mataró per la festa major. Anem a veure el moment que l'alcalde de Mataró ha fet entrega d'aquest ram a la geganta, a la Laia concretament, a la geganta dels gegants vells de Sant Roc. Aquest és el moment que David Boté ha fet entrega d'aquest ram. També un moment tradicional, el que estem ja acostumats a veure cada any. Estem acostumats a veure doncs, com l'alcalde col·loca aquest ram de flors als braços de la geganta. Aquest és doncs, el regal que ha fet personalment l'alcalde a la geganta vinguda des de la plaça Nova de Barcelona. I aquests que estem veient ara doncs, són els gegants en directe, els gegants convidats. Són imatges d'ara mateix, en directe, d'aquest acte de la postal de gegants. Els anfitrions, doncs, la família Robafaves, han rebut els seus convidats a la plaça de les Treses, on han pogut ballar, i han començat doncs, aquesta cercavila, que ara mateix estem veient, estem enmig de la cercavila, i l'objectiu és arribar fins a l'Ajuntament, on hi haurà els actes protocolaris, en què participarà també l'Àliga, a part de les autoritats. Finalment, hi haurà el comiat al portal de Barcelona. Que tenim en aquest acte de la postal de gegants. Anem a escoltar doncs, el so d'aquests gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona. És aquest nan de la colla dels gegants vells de la plaça Nova de Barcelona i ara mateix estem veient en Roc i darrere en Roc la Laia. Són els gegants d'aquesta colla, gegants convidats en aquesta tarda i aquest 2017 a la postal de gegants de les Santes. Recordem que es dirigeixen cap a l'Ajuntament de Mataró, on hi haurà l'acte de la postal de gegants, on es podran fer aquesta foto al costat de la família Robafaves. El ball dels gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona, els convidats d'aquest any a la postal de gegants. I és que ara mateix doncs, estem a la cercavila, és el que està passant ara mateix en directe, és la cercavila que es dirigeix cap a l'Ajuntament i que ha començat a la plaça de les Treses, on la família Robafaves ha fet la rebuda oficial dels convidats d'aquest any
a veure les Santes de Mataró que venen des de Barcelona. I aquí al darrere, ara ja estem veient a la família Robafaves, eh? Estem veient la Toneta, en Manelo, sembla que ja s'aixequen, que ja estan preparats per començar a desfilar i a ballar. Ella és la filla del rei de la festa, de Robafaves, i darrere en Manelo. I comencem a veure també la geganta. I al darrere hi veiem també Robafaves. Són imatges en directe dels gegants de la família Robafaves. Ara mateix veiem el gegant Robafaves davant de les nostres càmeres. Són imatges en directe de l'acte de la postal de gegants de la Cercavila que va cap a l'Ajuntament, però recordem que avui, tot i que és el penúltim dia de Santes, no és l'últim dia que veurem desfilar la família Robafaves, i és que demà tots junts, totes les figures juntes aniran a l'acte tan conegut ja de l'Anem a Tancar. Demà 29 de juliol sí que serà l'última vegada que veiem desfilar les figures de la Festa Major de Mataró de les Santes. Demà serà el moment d'acomiadar-nos, però ara encara en podem gaudir. També en gaudirem aquesta nit. Aquesta nit recordem que és l'acte del No n'hi ha prou. Avui fa 10 anys d'aquest acte. Avui 28 de juliol és dia de ball de requisits. És dia també de tastar aquesta beguda dolça tan coneguda, aquest licor de la Juliana. També és dia de reclamar que no n'hi ha prou, de cridar ben fort aquest crit tan popular de les Santes de Mataró. El que estem veient ara mateix és en directe l'acte de la postal de gegants, la Cercavila. Estan anant cap a l'Ajuntament. Aquests són en Roc i la Laia, els gegants de Sant Roc de la Plaça Nova de Barcelona. Escoltem-los. I en imatges també a la pantalla tenim el nou Parc Central de Mataró. Aquest és l'espectacle d'aquesta tarda, perquè aquesta tarda no només hi ha gegants, sinó que tenim l'espectacle Crossó. Aquest és l'espai familiar del nou Parc Central, on cada tarda s'hi apleguen diferents espectacles. Anem a veure què s'hi està fent. I aquí, a l'espai familiar del nou Parc Central, hi tenim a la nostra companya, la Judit Peñaranda, que fa poca estona ha pogut parlar amb els responsables d'aquest espectacle. Judit, endavant. L'espai familiar de Parc Central no deixa de rebre espectacles i avui és el torn de Crossó. I tenim amb nosaltres a la Sandra, que arriba del País Basc. Hola, Sandra, com estàs? Hola, buenas tardes. Bien, muy bien. ¿De dónde venís? Pues venimos del País Vasco. La compañía concretamente es de Amorebieta. ¿Cómo se llama la compañía? Marqueliñe. ¿Y en qué estáis especializados vosotros? Pues sobre todo hacemos teatro físico y gestual. Casi nunca utilizamos la palabra. Y bueno, algunos espectáculos sí que tiene, pero casi siempre es un teatro muy, pues a nivel espectáculo, muy vistoso, ¿no? Que no necesita el texto para ser entendido y que llega a todos los públicos y así podemos ir a muchos sitios a actuar. Y antes me has comentado que habéis estado en muchos países de Europa, ¿verdad? Pues sí, mira, empezamos en Costa Rica a finales de junio y luego hemos estado en Eslovenia, en Polonia, y parte de la compañía ha llegado hace unas horitas de Dinamarca con otros dos espectáculos distintos. Y ahora aquí en Mataró, que también me has comentado que es la cuarta vez que estáis en esta ciudad, ¿verdad? Sí. Somos como compañía residente casi. Hemos venido hace 3 años con Zozún, un espectáculo infantil, luego hemos estado con Carbon Club. La primera vez no pudimos hacerlo porque llovió, volvimos, que es un espectáculo de noche muy de gran formato, y ahora con Crossó, ¿eh?
Crusoe. ¿Qué vamos a ver? Pues habla de la historia del Robinson Crusoe. Yo creo que es un espectáculo muy arriesgado porque es una isla en la que un hombre está solo, se salva de un naufragio y está solo, lo cual es muy difícil de hacer en la calle, ¿no? Sin la ayuda de las luces y demás. Y bueno, se trata con bastante de humor esa supervivencia que él tiene que llevar a cabo en esa isla. Y bueno, luego están los personajes, un músico que toca en directo, que le acompaña todo el rato, y dos personajes que damos vida a los marineros del barco, a los tiburones, a mucha gente que, bueno, mucha gente no, los que habitan en el, lo que habita en el mar, un poco, digamos, ¿no? Y colaboran un poco con él, pero él no nos ve, él está solo. Y bueno, es divertido y va a ser la primera vez a las 9 de la noche que lo vamos a hacer con luces. Va a ser como un estreno con luces, va a ser aquí en Mataró. Y yo creo que ayudará a contar y hará un poco más recogida e íntima la obra. Pues muchas gracias y mucha suerte. Nada, estáis todas y todos invitados. Doncs avui, com deia la Sandra, a les 7 i a les 9, a Crusoe, i a les 9 recordem que s'estrenarà per primer cop aquest espectacle amb llums. Així que esteu tots convidats. I aquestes són imatges en directe d'aquest espectacle, de l'espectacle que parla de la història de Robinson Crusoe. És la quarta vegada que aquesta companyia està a Mataró. Déu-n'hi-do les voltes que ha fet per tot el món i ha tornat aquí, a la capital del Maresme. Recordem que a les 9 de la nit una nova oportunitat per veure aquest espectacle a l'espai familiar del nou Parc Central i que ho faran per primera vegada amb llums. Un espectacle d'humor i música i, evidentment, de la història de Robinson Crusoe. Veiem-ho. Del nou Parc Central, tornem a la postal de gegants, perquè
La família Robafaves i els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona. Ara veiem en imatges també les autoritats de l'Ajuntament. Aquí tenim l'alcalde de Mataró, David Bote. S'estan apropant ja cap a l'Ajuntament de Mataró. Veiem ara mateix l'alcalde saludant a les nostres càmeres. Els convidats d'enguany, els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona, en Roc i la Laia, són diferents dels gegants que avui en dia solem veure. Són de figuració romana, tradicionals i clàssics. Representen senyors de la muralla romana de Barcelona i figura que són nascuts a Montpellier, la ciutat occitana on va néixer Sant Roc. El gegant que hem vist fa una estona en imatges en directe d'aquesta cercavila de la postal de gegants. En les festes de la plaça Nova, les festes on surten aquests gegants que se celebren a prop del dia de Sant Roc, el 16 d'agost, i actuen d'anfitrions. La tradició d'aquestes festes es remunta al 1589 i des d'aleshores no s'han interromput cap any. L'any 1905 va ser quan la Comissió de Festes de Sant Roc de la plaça Nova, que havia llogat gegants cada any durant el darrer terç del segle XIX, va decidir que en faria fer uns de propis, i aquests van ser en Roc i la Laia. Els van encarregar concretament a Olot. Allà van fer aquests dos gegants. No va ser, però, fins al 1982 que els van batejar amb els noms propis dels patrons d'aquest barri, del barri de la plaça Nova de Barcelona, Roc i Eulàlia, Eulàlia però popularment anomenada Laia o Laieta. Igual que les colles de Mataró, en Roc i la Laia també tenen ball propi, i és des de l'any 1984, el Ball de Santa Eulàlia. És el ball que estem veient ara mateix que estan fent. És una melodia del segle XVIII anònima, tot i que van sortir juntament amb un timbaler. Avui en dia van acompanyat dels grallers de la Pessigolla, que són els grallers que estem veient tota l'estona en directe. Aquests dos gegants, els gegants de la plaça Nova, són unes figures amb un aspecte clàssic i seriós. I ara es dirigiran cap aquí, cap a l'Ajuntament. Aquesta és la imatge també en directe de davant de l'Ajuntament, de la Riera. Totes aquestes persones ja esperen l'arribada de la família Robafaves i dels convidats d'aquest 2017 a les Santes. El que passarà ara mateix aquí, davant de l'Ajuntament de Mataró, és que es faran la foto oficial de la postal de gegants. Se la faran tots junts, els quatre membres de la família Robafaves i també en Roc i la Laia, els gegants vells de la plaça Nova de Barcelona. Aquí també l'alcalde de Mataró, David Bote, els farà entrega d'aquesta medalla de la ciutat de Mataró. També un regal oficial que es fa cada any. Abans hem vist com li feia entrega del ram a la geganta, a la Laia, també una tradició. I avui no és l'última vegada que aquests nens i nenes podran veure els gegants de Mataró, que no podran veure la família Robafaves, perquè demà, dia 29 de juliol, és el dia de l'anem a tancar i tots junts podrem acompanyar els gegants fins a la fàbrica de Can Marfà per dir-los adeu fins l'any vinent. I a la nit també recordem que tindrem molt d'ambient amb el No n'hi ha prou. Veiem l'Ajuntament i ara marxem cap a la cercavila. Aquest és aquest nan que ens explicava abans la Marta Gómez de la colla dels gegants vells de la plaça Nova de Barcelona. Escoltem l'ambient en directe.
Aquests són en Roc i la Laia, els gegants vells de la plaça Nova de Barcelona, però avui la postal de gegants no és l'únic que ha passat en aquestes santes, això era el que estava passant, de fet, ara mateix, ho veiem en directe. Aquest matí hi ha hagut un acte molt important de les santes esportives, l'últim de les santes esportives, ha estat la cursa. Marc Roig i Laura Pelegrí són els noms dels guanyadors de la cursa d'aquest 2017. Endavant. Marc Roig, del Centre Atlètic Laietana, en categoria masculina, i Laura Pelegrí, dels Lluïsos, en femenina, han guanyat aquest matí la cursa popular de les Santes. Roig ha completat els 5 quilòmetres en un temps de 17 minuts i 58 segons, mentre que Pelegrí ho ha fet en 21 minuts i 27 segons. Tant Marc Roig com Laura Pelegrí no és el primer cop que guanyen la cursa. La clau per tots dos és començar suau i anar pujant el ritme. Bé, molt bé, molta calor, però bueno, molt bé, es disfruta molt i ja està, passar-se bé. Intentar sortir controlant una mica i després ja abans de la baixada ja m'he posat primera i ja està, intentar aguantar i ja està. Finalment a la prova s'hi han inscrit 1.563 persones que han sortit a 9:45 del matí del nou Parc Central per realitzar el circuit que recorre diversos punts de la ciutat. La 39a edició de la cursa popular de les Santes és l'últim plat fort de les Santes Esportives 2017. Les dues últimes jornades de l'Open Ciutat de Mataró de Villar posarà el punt i final al calendari esportiu de les Santes d'enguany. I ara sí, és aquell tram. Doncs ara sí, podem entrevistar el guanyador d'aquesta cursa, Marc Roig. Com ha anat? Ha anat molt bé, s'ha passat moltíssima calor, però bé, content per repetir la victòria de l'any passat. Exacte, això és el que t'anava a dir, repetir la victòria, fer-ho a casa i avui amb moltíssima xafogor. Sí, no recordo si realment l'any passat va ser com aquest, però sí que ha sigut la tònica, ha sigut el que tothom ha comentat durant la cursa i després de la cursa, però és una cosa que al final afecta a tothom, llavors doncs mira, també per la part de baix, la veritat és que els carrers fan força ombra, llavors allà mira, es pot córrer una miqueta més fresquet. No has aconseguit baixar la marca de l'any passat, al contrari, però això també influeix en el que t'havies marcat o no hi havia una fita concreta? No, la veritat és que el circuit de la cursa de les Santes és prou dur que normalment el temps passa a un aspecte molt secundari. Volia repetir la victòria i és el que he intentat fer i ho he aconseguit. El temps m'era completament indiferent. Tu vius a Kènia al llarg de l'any, ara estàs de vacances, però tot i així aprofites per visitar Mataró i per apuntar-te a aquesta cursa. Clar, sens dubte. O sigui, tot i que ara estic de vacances, segueixo entrenant. I clar, curses populars i curses de festa major com aquesta doncs sempre són molt, molt entretingudes, molt boniques de participar-hi, perquè la monotonia de l'entrenament costa de mantenir, no? Llavors doncs, això, venir a aquestes curses és un molt bon al·licient. De cara a les vacances que et queden, dius que seguiràs entrenant. Algun altre repte abans no tornar a Kènia? Doncs no, he estat mirant una miqueta el calendari, he estat buscant alguna cursa, no veig masses a la vora, comentaven, no, la d'Argentona, que no la tenia vista, doncs miraré a veure quan és i potser doncs, m'hi apunto també. A veure si guanyes i si tens sort com també aquí a Mataró. Tant de bo, gràcies. Et veurem l'any que ve? Suposo que sí, però clar, depèn una miqueta de les vacances, que ens ho puguem combinar tota la família. Perfecte, moltíssimes gràcies i felicitats. Gràcies a vosaltres. Vinga. Doncs ja ho veieu, amb Marc Roig, que avui ha tornat a repetir aquesta victòria després que l'any passat també ho fes. I avui hi ha hagut activitats per a totes les edats. També hem vist la ballada de sardanes, també tradicional, de la residència Sant Josep. La ballada de sardanes ha estat el punt àlgid d'aquest matí, juntament amb la cursa popular. L'Ajuntament, amb l'ajut de les colles, han organitzat un ball de sardanes que ha tingut lloc al pati de la residència Sant Josep. Ha estat un acte on s'ha volgut homenatjar la gent més gran, i és que les santes són per tots els mataronins. Els músics de la principal de la Bisbal han tocat per tots aquells que eren presents a la cita i que s'atrevien a ballar sardanes. El pati de la residència s'ha acabat fent petit per acollir les rotllanes de dansaires i el moviment de la gent de totes les edats. Les Santes en general ho valoro molt bé, penso que és una festa molt maca, on ve gent de tot arreu i té molt d'èxit, cada cop són més conegudes. L'acte de les sardanes, sí, exacte, és el primer cop que venim aquí al pati a veure les figures i la ballada de sardanes. No sé com dinamitzar-ho jo això, però la gent jove els agrada més, els capgrossos...
perquè suposo que és un repte. I a les sardanes també hi ha concursos i també és un repte, però almenys a Mataró, per exemple, jo que sàpiga, ara fa molt temps que no es fan concursos de sardanes i tampoc és diferent, que les coses van canviant, però a mi m'agrada molt les sardanes. La sardana que ha ballat la família Robafaves i els balls de les comparses han marcat el fi de l'acte i l'inici del retorn cap a l'Ajuntament. Tornem en directe cap al centre de Mataró perquè em sembla que els gegants s'estan apropant ja a l'Ajuntament. Ara estem a la Riera. Estem amb la colla de gegants de la família Robafaves. Tenim al davant la Toneta i en Manaló. Avui no van sols, eh? Avui la família Robafaves va ben acompanyada dels gegants vells de la plaça Nova de Barcelona. Són els convidats d'aquest any, són els gegants vells de Sant Roc, de la plaça Nova de Barcelona. Són diferents dels gegants que avui en dia solem veure. Són d'una figuració romana, tradicionals i clàssics. I serios, diuen. I aquests són els que estem veient en imatges. A la Riera de Mataró, que s'apropen cap a l'Ajuntament per fer-se la tradicional foto de la postal de gegants que faran al costat de la família Robafaves. Tenen ball propi, que l'estem veient ara mateix. Un ball que el tenen des de l'any 1984, un ball que s'anomena de Santa Eulàlia. És una melodia del segle XVIII, anònima. Tot i que van sortir en juntament amb un timbaler, avui dia van acompanyats dels grallers de la Pessigolla. Els veiem just davant de la família Robafaves. I tota aquesta gentada s'està esperant davant de l'Ajuntament de Mataró a la Riera, esperant a veure'ls de ben a prop. Aquest és en Roc, com us explicàvem. Els gegants de la plaça Nova són unes figures amb un aspecte clàssic i seriós. Els podem trobar a qualsevol cercavila, processó o seguici. Des de que els van crear han fet actuacions de tota mena, tant a la ciutat com a la resta del Principat, a Catalunya Nord, al País Valencià, a Andorra, a França, o també han anat fins i tot al Japó. Aquests són els grallers de la Pessigolla que van darrere d'en Roc i la Laia, els gegants de la plaça Nova de Barcelona. I aquest que hem vist era el ball de Santa Eulàlia, un ball creat el 1984 per aquests dos gegants. I just darrere la família Robafaves. Ja estan molt a prop de l'Ajuntament. I és que està a punt de començar aquest moment tradicional de la fotografia de la postal de gegants, un moment que també David Bote, l'alcalde de Mataró, aprofitarà per donar-los la medalla. I ara ja estem veient els nans, aquests 18 capgrossos de Mataró, que ja estan davant de l'Ajuntament. Mataró és la ciutat amb més capgrossos, 18 concretament, 18 nans
que sempre, sempre acompanyen a la família Robafaves. Això que ens ensenyava ara mateix un d'aquests nens era la postal de gegants, eh? Aquesta postal que està creada expressament per aquest acte. I és que tothom sap que els gegants estan avesats a escriure mà, és per això que aquests dies trobareu la postal que els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona van enviar a la família Robafaves acceptant la seva invitació per visitar Mataró durant la seva festa major. Els anfitrions els han rebut a la plaça de les Treses, on han ballat junts, i tot seguit han anat cap a l'Ajuntament passant pels carrers del centre de Mataró. Ara serà el moment dels actes protocolaris en què participarà també l'Àliga, a part de les autoritats. I finalment hi haurà el comiat al Portal de Barcelona. I ara ja sí, els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona comencen a fer entrada aquí davant de l'Ajuntament de Mataró. I els que els acompanyen són els grallers de la Pessigolla. Aquests són en Roc i la Laia, els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona. Déu-n'hi-do la gent que hi ha esperant-los a la Riera de Mataró, moltíssimes persones davant de l'Ajuntament. I ara ja veiem a la Toneta, a les càmeres, és en directe aquesta imatge. La Toneta sempre al davant de la família Robafaves, la filla, de fet, de Robafaves, i la geganta darrere seu, en Manaló. I ara ja sí que arriba el moment de la fotografia. Aquest ram que veiem és a la geganta, a la Laia, a la geganta dels gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona, és el ram que li ha entregat l'alcalde de Mataró fa una estona, un regal que li ha fet personalment. És un acte també tradicional, el de fer un regal a la geganta. Ara ja s'aixequen per entrar i per col·locar-se al costat dels seus companys d'aquest any, dels convidats d'aquest 2017. Veiem ballar, doncs, Robafaves al costat de la seva família,
acaben d'arribar a l'Ajuntament. Això que estem veient ara mateix és en directe. Tota aquesta gent està ara mateix a la Riera davant de l'Ajuntament per veure aquest moment de la postal de gegants, com es fan aquesta fotografia conjunta amb els convidats d'aquest any, que són els Gegants Vells de Sant Roc de la Plaça Nova de Barcelona. Aquesta imatge de Robafaves és una imatge d'ara mateix. També veiem els nans, 18 capgrossos que hi ha a la ciutat de Mataró, la ciutat amb més nans. Veiem l'alcalde, David Bote, i la Riera plena de gent. Els deixem amb aquest acte, que ja comença l'acte de la postal de gegants. Doncs anem a començar aquesta postal de gegants 2017. Abans de començar, i amb permís de les autoritats, m'agradaria, sisplau, dedicar avui aquesta tarda aquesta postal de gegants a un company, geganter que ens ha deixat fa poc, en Feluga. Aquest era un acte que a ell li agradava molt i que preparava amb molt d'amor i que gràcies a ell el podem tenir avui aquí aquest acte. Així que Feluga, va per tu. A continuació, l'il·lustríssim alcalde de la ciutat de Mataró, el senyor David Bote, farà uns parlaments. Bona tarda. La família Robafaves i la corporació us donem la benvinguda a Mataró. Us agraïm molt... Us haig de mirar vosaltres. Us agraïm molt que hagueu acceptat la invitació que us va fer en Robafaves, la geganta, la Toneta i en Manaló, perquè ens visiteu aquests dies que enfilem la recta final de la nostra festa major, les Santes. De les Santes, que abans parlàvem amb el vostre president, que sabeu que són la Juliana i la Sempioniana, precisament aquesta setmana els hi fèiem una recepció a totes les Julianes i Sempionianes que queden per recordar quin és l'origen de la nostra festa. Ho fèiem al Saló de Plens. I de noms, doncs també cal recordar el nom de la vostra geganta, la Laia, que prové d'Eulàlia i que també, ens també ho comentaven, és una de les patrones de Barcelona, igual que la Mercè. I que també és un nom molt arrelat a Mataró. Des de fa anys és un dels 10 noms de nena que més posem, o més recent nascudes a la ciutat. No sabem exactament per què, però sí cal recordar que també a Mataró tenim una Laia molt famosa i popular, que és la Laia l'Arquera. I seguint ara la tradició, a part del ram que ja li hem regalat a la Laia, a continuació farem un obsequi a en Roc amb una medalla de part de la família Robafaves i acte seguit tindrem l'ocasió de veure el Ball de l'Àliga que representa a la nostra corporació. Moltes gràcies per haver acceptat aquesta invitació, també en un any molt especial per als geganters, i cap a la medalla. A continuació és el senyor Xavier Cordomí, director d'actes tradicionals del Departament de Festes i Tradicions de l'Institut de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, director de la Casa dels Entremesos i president de l'Associació de Festa de la Plaça Nova de Barcelona, qui té la paraula.
El senyor David Boté se m'ha avançat i ha posat la medalla abans de temps, però no passa res. Així que un aplaudiment per aquest acte. Ara sí, és el moment del parlament del senyor Xavier Cordomí. Moltes gràcies. Alcalde, regidores, regidors, geganters, portadors dels capgrossos, mataronins, mataronines, com fa, ara em creia que recordàvem l'alcalde, 16 anys, que tenia l'ocasió de parlar aquí amb motiu de l'aniversari de l'Àliga, començava, altíssims senyors, noble bèstia, moltes gràcies per convidar-nos una vegada més a la gent de Barcelona. A la postal crec que hi hem estat els gegants de la ciutat, els gegants de la Casa Caritat, els gegants del Pi i ara els gegants de Sant Roc de la Plaça Nova, amb els quals jo tinc, en part de tot, una vinculació molt especial. És un honor per nosaltres ser aquí, sobretot perquè nosaltres som uns gegants petits d'una festa petita, d'un barri petit en una gran ciutat. I això és molt difícil. Aquest any és un any de moltes satisfaccions. Primer de tot, estar aquí amb tots vosaltres, a les Santes, sent protagonistes de la postal, amb el Robafaves i amb tots els mataronins i mataronines. Això ja és un gran honor. Però la nostra festa, la festa on els gegants són els protagonistes, és la festa de Sant Roc de Barcelona a la Plaça Nova. Una festa petita, una festa humil, com ho són els gegants i com ho són el barri, però que aquest any han estat declarades Festa Patrimonial d'Interès Nacional, com també ho són les Santes. I en aquest cas, la primera festa a Barcelona que és declarada Festa Patrimonial d'Interès Nacional. Una festa petita. I això és molt important, perquè un barri petit a punt de desaparèixer, com el nostre barri, on és la Plaça Nova, que és el barri de la Catedral, un barri que fa més d'un segle que està patint tota mena d'agressions, des de l'agressió urbanística, la guerra i el turisme que ha fet desaparèixer pràcticament els habitants d'aquest barri, avui ser aquí, amb aquests gegants petits, humils, en aquesta festa tan gran com les Santes, és un honor pels pocs plaçanovins que encara quedem. Moltes gràcies, mataronins, i bé, i disfrutem tots plegats de la festa. Gràcies, senyor Xavier Cordomí. Ara és el moment que... Sí, sí. Em sembla que anem aixafant tot el rato el presentador perquè anem improvisant nosaltres. Sí, però la veritat és que sí. Sí. Però des dels gegants de Sant Roc de la Plaça Nova, des de l'Associació de Festes de Sant Roc de la Plaça Nova, des del barri de la Catedral de Barcelona, volem fer l'Ajuntament de Mataró, en el seu cas el senyor alcalde, un obsequi dels gegants, dels nostres gegants, el Roc i la Laia. D'aquest llibre que es diu Mirades de gegants, els nostres gegants van fer 110 anys l'any passat i avui, precisament avui, o ahir a la nit, no ho sabem ben bé, va fer 111 anys que arribaven des d'Olot a Barcelona. Per tant, també és el seu aniversari. Ho celebrem amb aquest llibre. Les festes de Sant Roc de Barcelona, que són unes festes que, com deia abans, aquest any han estat declarades Festa Patrimonial d'Interès Nacional, van complir fa 425 anys i vam fer aquest llibre amb tota la història del barri vell de Barcelona. I per últim, m'agradaria que això quedés a l'Ajuntament de Mataró, la història d'aquest barri que és el nostre, el barri de la Catedral, que és el barri perdut de Barcelona, que resistim encara per sobreviure. Moltes gràcies. I ara, si em deixen seguir el protocol, el senyor David Boté farà entrega al senyor Xavier Cordomí d'uns obsequis també. Nosaltres els hi regalem la figura d'en Robafaves, també perquè se'n recordin de nosaltres, i
el primer llibre de la postal de gegants, els primers 25 anys. Mica en mica, aviat haurem de fer un altre. I també... En aquest moment, l'Àliga de la Ciutat de Mataró oferirà el seu ball a les figures convidades. A la Liga de Mataró. Ara és el moment en què la família Robafaves i els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona es faran la fotografia oficial.
una vegada acabada la foto oficial, els gegants vells de Sant Roc de la Plaça Nova de Barcelona oferiran el seu ball a la ciutat de Mataró. Primer gaudirem del ball del nan Cucut. Avui hem pogut realitzar una fotografia feta per la Marga Cruz del nostre nan Patufet i d'en Cucut, dos nans molt emblemàtics. Un aplaudiment per ells dos. Ara sí, seran els gegants vells de Sant Roc de la Plaça Nova de Barcelona qui oferirà el seu ball a la ciutat de Mataró.
gràcies als gegants vells de Sant Roc. I ara és el moment en què els gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona i la família Robafaves de Mataró faran un ball conjunt. Totes les figures que estan participant aquesta tarda a la postal de gegants. I ara en aquest moment ja enfilarem la cercavila de comiat, que serà la riera cap avall fins a arribar al portal de Barcelona, on direm adeu als gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona. Després, la família Robafaves pujarà a Riera amunt i farà la seva dormida aquí a l'Ajuntament. Fort l'aplaudiment, moltíssimes gràcies i fins l'any que ve a la postal de gegants 2018. Moltíssimes gràcies i bona festa major. Centrada a la riera davant de l'Ajuntament per veure'ls desfilar. Així és com ha acabat l'acte oficial de la postal de gegants. Ara recordem que van fins a la porta de Barcelona plegats. La família Robafaves acompanya aquests gegants vells de Sant Roc de la plaça Nova de Barcelona, concretament en Roc i la Laia i el seu nan. Els acompanyen fins en aquest espai de la Porta de Barcelona per acomiadar-los. Han estat els convidats
d'aquest 2017 a la Postal de Gegants. De fet, la família Robafaves ha d'anar ràpid a acomiadar-se perquè, si no es volen perdre, doncs, a les dues senteres que avui tenen una cita tan important. I és que avui, a 8:45 del vespre, dues jugadores de la Sirena de Mataró juguen la final mundial de waterpolo. A 8:45 a Budapest, Hongria, la selecció espanyola juga contra els Estats Units. Són les jugadores mataronines, aquestes senteres waterpolistes, la Marta Bach, mataronina, i l'Helena Lloret, argentonina. Segur que les santes les ajudaran a penjar-se l'or.